t'has decidit a comprar un joc de rol. Però moltes preguntes s'amunteguen al teu cap. Quin joc comprar? Com serà l'ambientació? M'agradarà el sistema? Què tal serà fer un personatge? I com es comporta la taula? Mentre la foscor s'agopa dins teu, quan tot pareix perdut, veus una llum. Aquesta llum t'indica una porta on hi ha un cartell. I allí hi posa Gaudir del rol. Entraràs? Perquè si entres, podràs trobar tot això i molt més. Veuràs jocs, com funcionen, com són per dintre, què tal és fer un personatge, partides d'exemple per veure com se comporta el sistema i veure què tal funciona a taula. Segueix el nostre canal i entera't de tot el que fem. Benvinguts a Gaudir del rol. Si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li like i activeu la campaneta. Us esperem en els pròxims vídeos del canal de Gaudir del rol.